Benvolguts encurosits a tota persona encurosida. A la fi tractarem la combinació binària de pronoms febles, amb algun apunt de combinació ternària i quaternària. I un exemple del món lúdic que té fins i tot 5 pronoms febles junts. És a dir, una combinació quinària. hem d'anar a compte amb 3 parells de combinacions incompatibles, és a dir, que es cometria incest de pronoms febles entre si, els mateixos, si se'n farà ús. Estic parlant del pronom feble neutre o més o, no, i els adverbials entre si, el més en i més i. La solució d'aquests casos és la substitució pronominal no simultània d'un dels complements, o un o l'altre o, no o més o i o un en o l'altre en, no en i en, un i o l'altre i no i. No! Em sembla bé que facis això. M'ho sembla. Em sembla bé que ho facis en més en alhora. No. Tinc amics de Bigastre. En tinc de Bigastre. En tinc amics. Pensava en el projecte a l'estació. En el projecte és un complement de règim verbal i desemboca en el pronom feble i. A l'estació és un complement circumstancial del lloc i també desemboca en el pronom feble i. Què passa? Que no podem substituir tots els pronoms alhora, al mateix temps. No podem dir i pensava, i pensava. Sembla que estiga pecant un batistot. Per tant, la solució és fer-ne una substitució simultània. Per exemple, i pensava a l'estació. O hi pensava en el projecte. Un altre exemple. Et fixes bé en com es fa? T'hi fixes? No. T'hi fixes en com es fa? T'hi fixes bé. I més i alhora? Ni de conya. Després tenim les dues combinacions del pronom feble o amb els adverbials en i i, o més en o més i. Són també combinacions incompatibles. La solució la trobem en la substitució de o pel definit el exemples. Lleva això de la taula. Tenim o més en que desemboca en el més en. I queda lleva-l'en. Fica això a la nevera o a la gelera. Tenim o més i que desemboca en el més i. I queda fica-li. Remarca d'apostrofació. El pronom feble us i també la seva forma vos no es poden apostrofar a costa de perdre una vocal d'aquests dos pronoms febles, ni la u ni la o. Us, la u sempre en us, i o, la o sempre en vos. És a dir, el pronom feble us no pot quedar reduït a tu, i el pronom feble vos no pot quedar reduït a semblaria una llengua eslava. Hi ha 232 combinacions binàries de pronoms febles. Que dius, me les haig d'aprendre de memòria? No. Hi ha regles mnemotècniques i intuitives, les quals tocarem en un altre vídeo. Ara només enunciem el que ens espera, el que ens hi toparem. Per fer-ho fàcil, hem de pensar en la taula de classificació dels pronoms febles en relació amb les funcions sintàctiques, desglossada en 1, 2, 3, 4. 1. Pronoms febles reflexius. 2. Pronoms febles no reflexius de complement indirecte. 3. Pronoms febles no reflexius de complement directe. I 4. Pronoms febles adverbials. És a dir, que no tenen ni gènere ni nombre. Cap persona. L'exercici de totes les sumes de combinacions binàries és molt efectiu a l'hora d'adquirir habilitat ortogràfica pel que fa a l'escriptura dels pronoms febles. S'apostrofen, tenen guionet, s'apostrofen si perden alguna vocal i tenen guionet si estan posposats al verb. Desglossament numèric de totes les combinacions binàries dels pronoms febles. Pensant en les columnes 1, 2, 3, 4 de la taula de classificació dels pronoms febles, tenim 1 i 2 combinen amb 3, 3. 1, 2, 3 i 4 combinen amb 4. I l'última combinació de 4, 4 és en més i. N'hi ha 2, 3, 4, 5, 6, 7... Exemple de combinació ternària.
Lila natreta. Lila natreta. Exemple de combinació quaternària. Encreuar-se-li a algú, alguna cosa, pel camí. Que vol dir encreuar-se-li-ni. Encreuar-se-li-ni. Combinació quinària. Bonus track. Exemple de ludolingüística. Posa-te-me-li-ni 3. O 4, o 5. Per cert, el datiu de possessió, que és un Complement indirecte. possessiu, de possessió, indica que la propietat és inalienable. Per exemple, una part del cos o un familiar. D'ell o d'ella també hi entra en joc el datiu ètic o afectiu, és a dir, quan l'acció afecta el subjecte de manera indirecta i té un ús col·loquial. Vocabulari i expressions. Quan un assumpte té mal aspecte, és que fa olor a socarrim. És a dir, que huele a chamusquina. Si no hi ha ordre en els apunts, quan prenem apunts, a l'hora d'estudiar, després serà un mal de cap, que en castellà és un quebradero de cabeza. Quebrantadero de cabeza. És una gateta que té 23 anys. 23 anys, eh? Com pot ser? És immortal, immortal. La gata se m'ha escapat d'ací a 2 veïns enllà. La gata se me n'hi ha escapat. Se me n'hi ha escapat unes quantes voltes. Se me n'hi ha escapat uns quants viatges. Se me n'hi ha escapat uns quants camins.